Fa un mes va comprar els drets cinematogràfics de la novel·la. El personatge principal s'assembla a mi. No hauria ni d'actuar. Només hauria de ser jo mateix. Què serà de mi? No sé què fer. No sé què fer. Aguantar com un home! Fes honor a aquesta casa! És això el que t'han ensenyat a Hollywood només? A plorar com una dona? No sé què fer, no sé què fer. Això és estúpid. Ridícul. Vius amb la teva família? Sí, esclar. Bé, perquè un home que no viu a casa amb la seva família no pot ser un home. Vine. Fas-me la cara. T'has de cuidar. Oi que te n'oblidis de tot això. Hollywood et donarà tot el que li demanis. Ja he fet tard. Comencen a rodar la setmana entrant. Li farem una bona oferta al tal Wolf. Ara torna a la festa i passa-t'ho bé. Vinga, anima't. Escolta, deixa'm fer a mi. D'acord. Au, vés. Posa-hi una mica de crema allà.